Hola, passem ara a resoldre una equació amb denominadors. Bé, el que hem de fer quan ens trobem amb denominadors és eliminar-los, tatxar-los, exterminar-los. Però només ho podem fer si són iguals, si tots els denominadors són exactament iguals. Llavors, no són iguals en aquest cas, per tant no els puc tatxar. Què he de fer? Bé, primer, copiarem l'estructura de l'equació, i l'estructura de l'equació són 3 denominadors, un més i un igual. Copio l'estructura. Jo copio l'estructura, em falta l'igual, i ja la tenim copiada. Va. Un cop tinc l'estructura copiada, he de trobar el mínim comú múltiple dels denominadors. Que hi ha un truc per trobar-lo ràpid, i és pensem un número que estigui a la taula del 3, a la taula del 6 i a la taula del 2. Si són números fàcils i tenim clares les taules de multiplicar, podem trobar el mínim comú múltiple molt fàcil. I en aquest cas, el número que està a la taula del 3, a la taula del 6 i a la taula del 2 és el 6. El 6 és el número que busquem, és el denominador comú. I ja tenim ara. No hem acabat, perquè ara el denominador ha canviat. Jo si me'l trobo pel carrer li diré, escolta tu, però si eres un 3, i ara ets un 6. Però què t'ha passat, tio? Bueno, és que m'he multiplicat per 2, xaval. Era un 3, m'he multiplicat per 2 i ara soc un 6. Doncs si ha multiplicat per 2 el denominador, també ha de multiplicar per 2 el numerador. Per tant, posarem aquí un 2, parèntesis, i jo el que veig el numerador, què veig? 2x menys 4? Doncs 2x menys 4. Ja està, veieu? I ara el mateix. Tio, eres un 6. I ara segueixes sent un 6. Què t'ha passat? Pues que m'he multiplicat per 1, tio. Perquè 6 per 1 són 6. T'has multiplicat per 1, doncs ho posem. 1 i tot el que vegi dalt. X més 7. Molt bé, senyor. Adeu, fins una altra. Passi bé. Vale, i ara li preguntem el mateix a l'altre. Tu, eres un 2 i ara ets un 6. Què t'ha passat, tio? Pues mira, que m'he multiplicat per 3. Coses de la vida, tio. T'has multiplicat per 3. Doncs el numerador també el multiplicarem per 3. Molt bé. I ara que els denominadors són iguals, ara sí que puc tatxar-los. A tatxar! Fora! Fora i fora. I ara un pas que a la gent li fa mandra. Per mi no, que és ho torno a copiar tot. Per què ho torno a copiar? Perquè quedi clar en què s'ha convertit la nostra equació amb denominadors. S'ha convertit en una equació amb parèntesis. Ahà! I les equacions amb parèntesis les he explicat al tutorial anterior.